Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. El Consell d'Alcaldes del Vallès Oriental ha debatut per primer cop una proposta d'unificació dels dos vallesos. La idea ve de l'entitat Fem Vallès, que uneix les patronals de les dues comarques i que fa temps que treballa en la creació de l'anomenada Àrea Vallès. La Unió hauria de potenciar la indústria d'aquesta zona i a llarg termini planteja la creació d'una sola estructura administrativa. Ampliem detalls després de conèixer la resta del més destacat d'aquesta jornada, d'aquest dijous gras. Ho fem en el següent sumari. Ramon Clariana és el nou president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa. Substitueix en el càrrec a Emiliano Martínez, que encapçalarà la llista d'iniciativa en les municipals. Les Terrassa Reds debuten amb una còmoda victòria contra les Pioneers. Les terrassenques van ser molt superiors davant el conjunt de l'Hospitalet, que s'estrenava a la màxima categoria. Avui dijous gras, el primer dia del Carnestoltes, és costum menjar truita i botifarra d'ou. A Terrassa, a més, 900 infants ho celebren amb una festa a la plaça Nova. Unificar el Vallès Oriental i el Vallès Occidental en un sol Vallès. Aquesta és, si més no, la idea la que han presentat les patronals de les dues comarques als alcaldes del Vallès Oriental. La Unió hauria de servir per potenciar la indústria d'aquesta zona i, fins i tot, a llarg termini planteja la creació d'una sola estructura administrativa. Els alcaldes del Vallès Oriental han debatut avui per primer cop una proposta d'unificació dels dos vallesos. La idea ve de l'entitat Fem Vallès, que uneix les patronals de les dues comarques i que fa temps que treballa en la creació de l'anomenada Àrea Vallès. El Vallès és el primer pol industrial, manufacturer i exportador de Catalunya, d'Espanya i del sud d'Europa. Vol dir que tenim unes fortaleses evidents i seria molt important que tinguéssim una única visió sobre aquest territori. Per fer-ho, els empresaris demanen que les dues comarques uneixin esforços. Una dinàmica que d'ençà de la crisi ja es veu en petites agrupacions, com l'eix de la C-17 o la B-30. És per això que els municipis veuen la idea amb bons ulls. N'hi ha un acord en la diagnosi en dir que és el moment de treballar tots plegats, sector privat, sector públic, la xarxa social, i des d'una visió que superi no només el municipi, sinó també la pròpia comarca, d'una visió de les dues comarques. La proposta fa temps que s'està cuinant a la comarca veïna i fins i tot compta amb el vistiplau del govern català i de l'Ajuntament de Barcelona, que està interessat en una àrea metropolitana més forta. Perquè Barcelona, si s'ha d'explicar en el món, necessita parlar d'una gran regió metropolitana. I en aquesta regió, l'àrea Vallès, jo crec que és una peça importantíssima. I ell això ho veu bé i entén que aquí no hi ha rivalitat territorial. Aquí el que hi ha per sobre de tot és que si ens col·laborem, multipliquem. Empresaris i polítics ho veuen com una bona manera de sumar, per exemple, en la millora de les infraestructures o també per atraure nous centres tecnològics i de formació. Sobre la creació d'una sola comarca, amb un sol Consell Comarcal, els alcaldes són més curosos. Jo crec que més de parlar d'estructures polítiques, hem de parlar realment de les necessitats que tenim i l'impuls que podem donar conjuntament tant el sector privat com la xarxa social, com l'administració i els ajuntaments, per poder tirar-se endavant. I després això ja ens portarà a veure quin tipus d'estructura política o estructura territorial és la que necessària per poder impulsar això. Segons Fem Vallès, els alcaldes del Vallès Occidental estan en sintonia amb la proposta d'aquesta gran àrea, que podria encaixar dins la vegueria de Barcelona. Us parlem de l'ONG Humana. Ha recollit 22 tones de roba usada en els 15 contenidors de la nostra ciutat. El Vallès Occidental és una de les comarques on Humana, la Fundació Pueblo para Pueblo, recull més roba usada per vendre, reciclar o reutilitzar. De fet, la reutilització i el reciclatge tèxtil contribueix a la protecció del medi ambient. El Vallès Occidental és una de les comarques on Humana, la Fundació Pueblo para Pueblo, recull més roba usada per vendre, reciclar o reutilitzar. En l'últim any a Terrassa, la Fundació ha recollit 22 tones de roba que han tret dels 15 contenidors que hi ha repartits per la ciutat.
La comarca del Vallès Occidental és la comarca que més roba. Els ciutadans del Vallès són els que més han donat roba durant tot l'any. És la comarca que dona més roba a tot Catalunya. Per tant, això vol dir que aquí al Vallès, que a Terrassa, a Sabadell, Sant Cugat, a Rubí, hi ha una conscienciació mediambiental i aquesta preocupació sobre la importància de reutilitzar i de reciclar una roba que segurament tenim a l'armari, ja no la fem servir, i bé, sabem que hi ha uns contenidors que la podem dipositar i que se'n farà una gestió adequada d'aquesta roba. Humana disposa de 1.362 contenidors repartits per tot Catalunya que en el darrer any han recollit de donacions ciutadanes més de 4.000 tones de material tèxtil usat. De la roba que recupera es porta a la planta de l'Ametlla del Vallès per classificar-la. Un 13% de la roba es destina a les 13 botigues que Humana té a Barcelona. El 50% s'envia a l'Àfrica en mercats controlats per la Fundació i la resta va a empreses de reciclatge. Els beneficis finals es destinen a projectes de cooperació. Amb tot plegat, el que fem és obtenir uns recursos econòmics que serveixen bàsicament per dues coses. D'una banda, financem la pròpia activitat Humana. A Catalunya pensem que tenim una plantilla de 150 treballadors i que estem presents a més de 200 municipis de tot Catalunya. I després, els beneficis, com que som una fundació, es destinen a projectes de cooperació als països del sud i també una part es destina a accions socials al territori més proper. Anualment es destinen uns 3 milions d'euros per accions socials. La reutilització i el reciclatge tèxtil contribueix a la protecció del medi ambient si es té en compte que cada quilo de roba reutilitzada estalvia l'emissió de més de 3 quilos de CO2 a l'atmosfera, segons dades de la Comissió Europea. Esquerra Republicana de Catalunya Terrassa escalfa motors de cara a les eleccions municipals del mes de maig. En els pròxims dies, la formació independentista donarà a conèixer els primers llocs que seguiran a Isaac Albert a la llista electoral. A 100 dies per a les eleccions municipals, Esquerra Republicana posa en marxa la maquinària electoral. Els republicans preveuen tenir enllestit el programa a mitjans de març, però per fer-lo volen conèixer l'opinió dels ciutadans. Així acaben de penjar a internet una completa enquesta ciutadana amb unes 50 preguntes sobre diversos aspectes de la ciutat. El qüestionari planteja conèixer l'opinió i valoració sobre els serveis municipals, el model econòmic, l'habitatge, el propi barri de residència o la ciutat en general. El qüestionari, totalment anònim, es pot contestar des de la pàgina lacció.cat/enquesta. Sí que és evident que la política té una acció bidireccional amb el ciutadà, que és la d'escoltar-lo, escoltar les seves demandes, les seves opinions, i ser capaç de convertir aquestes demandes i aquestes opinions a l'entorn de les seves problemàtiques i de les seves necessitats en programes electorals. Però també a partir d'una correcta planificació de les realitats i de les necessitats que es detecten des d'un partit que té una forma de veure la ciutat. En les properes setmanes, Esquerra Republicana presentarà els 5 primers llocs que acompanyaran Isaac Albert a la llista electoral i que tindran un paper destacat en la campanya. La llista completa es preveu per abans de Setmana Santa. Els republicans asseguren que la candidatura no serà només de partit, sinó que serà també la confluència de moltes sensibilitats. També en properes setmanes, Esquerra organitzarà trobades sectorials al Casal de Sant Pere sobre territori, economia, organització municipal, serveis municipals i inclusió social. Els republicans creuen que aquestes eleccions no poden ser alienes als moments de transició nacional que viu el país. Per això el procés sobiranista també serà present en la campanya. Esquerra confia a recuperar la seva representació a l'Ajuntament, una presència que va perdre les eleccions municipals del 2011. I a tot això dir-vos que la JSC, la Joventut Socialista de Catalunya, recull les opinions dels joves de cara a les eleccions municipals. En les properes setmanes anirem muntant parades a les portes dels instituts i en llocs freqüentats pel jovent per saber quines inquietuds tenen, quina ciutat volen, què troben a faltar i què creuen que pot millorar. La Joventut Socialista de Catalunya inicia la campanya Digues la teva per recollir idees i opinions dels joves. En les properes setmanes anirà muntant parades a les portes dels instituts i en llocs freqüentats pel jovent per saber quines inquietuds tenen, quina ciutat volen, què troben a faltar i què creuen que pot millorar. Han començat aquest dimecres a la Biblioteca Central. Suelen ser les clàssiques propostes de quiero un parque de skate, quiero más zonas lúdicas, también lo típico de que quiero el Corte Inglés. Bueno, son propuestas en principio bastante típicas, pero aún así
Todavía no hemos estudiado todas en profundidad, pero estoy seguro de que conseguiremos que haya propuestas que sean más, por decirlo de alguna manera, más originales y que puedan ser de verdad incorporadas al programa electoral, que sean propuestas de provecho. Quan acabi la campanya, la Joventut Socialista agruparà totes les propostes per temes i en farà un document de síntesi que lliurarà el candidat del PSC, Jordi Ballart, perquè es tinguin consideració en el programa electoral. Els joves que participin a la campanya portant propostes s'enduen de regal un rellotge de la formació. Ramon Clariana és el nou president de la FAP, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, i ho és a proposta d'Emiliano Martínez, que aquest dimecres a la tarda, en una reunió ordinària de la federació, va posar el seu càrrec de president a disposició de la Junta. Martínez encapçalarà, recordem-ho, la llista d'Iniciativa per Catalunya Verds en les properes eleccions municipals i va ser el que va proposar que fos el vicepresident Ramon Clariana qui ocupés el seu càrrec de la federació. Després de portar a debat tant la dimissió com la proposta plantejada, es van acceptar totes dues, sent anomenat nou president Ramon Clariana, el qual podem veure en aquestes imatges. Ramon Clariana és membre de l'Associació de Veïns de la Zona Esportiva. La Junta ha fet explícit l'esforç i dedicació d'Emiliano Martínez per la feina de consolidació i renovació de l'entitat, la qual cosa ha contribuït a millorar les condicions de vida dels veïns i veïnes de Terrassa. L'escriptor madrileny Carlos Sisi, autor de la novel·la Los Caminantes, inaugura avui dijous el cicle Terrassa Llegeix. També hi prendran part l'escriptora Gemma Lienas o Vicenç Villatoro, entre d'altres. Les biblioteques públiques inauguren aquest dijous el cicle Terrassa Llegeix amb la visita de l'escriptor madrileny Carlos Sisi, autor de la novel·la Los Caminantes a la BD4. Serà a les 6 de la tarda. El dijous 19, l'escriptora Gemma Lienas estarà a la biblioteca del districte 6 per conversar amb el seu públic sobre el seu llibre 2CB. Serà 6:15 de la tarda i assistiran alumnes de l'escola d'adults i els participants al club de lectura de la BD6. Altres autors que visitaran la ciutat per comentar les seves obres són Vicenç Villatoro, per parlar de Mont River, i Andreu Martín, de Cabaret Pompeia, els propers 9 i 26 de març, respectivament. Els dos autors visitaran la BCT a les 7 de la tarda. Les biblioteques públiques ofereixen aquest cicle des de l'any 2008. Es tracta d'un espai de trobada amb escriptors i escriptores de tots els gèneres i estils. L'activitat compta amb la col·laboració de la Institució de les Lletres Catalanes i la Fundació Antigues Caixes Catalanes BBVA. Doncs entrem ja en la informació esportiva. Fer vaga per protestar contra la fiscalització dels clubs modestos, d'acord, però ni les dates escollides per la Federació Catalana de Futbol ni el fet que no s'hagi consultat a la resta de clubs no han agradat a l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca. Avui, precisament, aquesta entitat es reunirà amb la seva homònima de Sabadell per consensuar un full de ruta que portaran a la federació. D'acord amb el fons, però no amb les formes ni amb les dates escollides. L'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca critica la decisió de la Federació Catalana de Futbol de convocar una vaga per aquest cap de setmana, quan, de per si, la competició ja s'atura per recuperar partits. Según el presidente de la federación decía ayer, eran 3.000 partidos este fin de semana. Bueno, no sé si posiblemente había los 3.000, pero no lo creo. Pero no es lo mismo que paren 3.000 que paren 7.000. Porque si paramos dentro de dos jornadas o la jornada siguiente, paramos desde Patufet hasta la tercera división, hay más cantidad de partidos, me parece a mí. La repercusión será más grande. Estoy de acuerdo en que se tiene que hacer algo, se tiene que saber que estamos aquí, se tiene que gritar y se tiene que hacer algo. En cómo han sido las formas, no creo que sea lo conveniente. Sin haber hecho antes una asamblea extraordinaria, que creo que se tenía que haber hecho una asamblea extraordinaria, y mirar qué la opinión de cada club i què és el que es podia fer, perquè a lo mejor no és solo huelga de 14 i 15, sinó una huelga indefinida. La setmana passada, l'Associació de Clubs de Terrassa, conjuntament amb la de Sabadell, ja tenia intenció d'enviar un document de propostes a la Federació Catalana. Davant l'imminent aturada d'aquest cap de setmana, totes dues associacions han convocat una assemblea extraordinària per aquest dijous. Seguramente que lo que a mí se me está ocurriendo a otro presidente de otro club se le ocurrirá otra cosa o se le ocurrirá lo de... Pero al menos que vayamos todos unidos, no que sea... Para mí ha sido por decreto, o sea, es por decreto porque ha dicho el presidente que hacer esto y él lo ha dicho y ya está.
El que està clar és que si es tiren endavant les directrius del govern central, qui ho acabarà pagant és qui menys culpa té. Los padres hoy en día no pueden pagar la cuota porque el que más y el que menos tenemos impagados por valor de 15, 10, 20 mil euros a estas alturas de temporada. E imagínate si fiscalizando y contando lo que nos puede costar los sueldos de estas personas que vengan o gestor o que tenga que hacerlo, imagínate quién lo va a tener que pagar y cómo subirá. Y la cuota a lo mejor ya no podrá ser de 400 ni de 500, tendrá que ser de 700 o 800 o 1000. ¿Merece la pena que yo pierda mi tiempo y mi dinero en ocasiones y estar aquí 10, 12 horas diarias y para qué? ¿Para qué? Si al final vamos a esto, a desaparecer. Seguretat social, impostos sobre proveïdors i de societats. Una fiscalització que, en lloc de professionalitzar, pot acabar fent desaparèixer aquestes entitats i la gran tasca social que hi ha al darrere. Millor debut impossible de les Terrassa Reds a la Lliga Nacional de Futbol Americà. Diumenge, les agrenques van brillar en el seu primer partit, derrotant amb molta comoditat les Pioneers de l'Hospitalet, la ventafocs de la Lliga. Més endavant, doncs, tocaran partits de molta més exigència. Aquest passat cap de setmana es va donar el tret de sortida a la Lliga Nacional de Futbol Americà Femenina amb la participació de les Terrassa Reds. El campionat es disputa en la modalitat de 7x7 i consta d'una competició regular de 5 jornades, on els 6 equips participants buscaran les dues primeres places que classifiquen per a la final. En el seu debut, l'equip agarenc no va tenir problemes per desfer-se de la ventafocs de la Lliga, les Pioneers de l'Hospitalet, que per primer cop competien a la màxima categoria. Dos touchdowns de Natàlia Sánchez i de Carolina Oleas, més l'extragame de Rocío Martínez, situaven un 13-0 difícil de remuntar. Les riberenques aconseguien en el segon quart retallar distàncies, però va ser un miratge. Rocío Martínez, abans del descans, va establir amb un altre touchdown el 19-6. La segona part va estar controlada en tot moment per les Terrassa Reds, amb un touchdown més en cadascun dels dos quarts, deixant així sense capacitat de resposta a les Pioneers. En la propera jornada, les terrassenques visiten les subcampiones de la Lliga, les Barcelona Búfals, que en el seu debut van derrotar el Zaragoza Hurricanes. Qui no va poder sumar el triomf és l'equip femení de rugbi dels Carboners. Les Carboneres van perdre amb la Santboiana, un club amb molta tradició en aquest esport. Tot i començar molt bé, les agrenques no van poder aguantar el ritme imposat pel seu rival al llarg de tot el partit. Les Carboneres van sumar diumenge la tercera derrota a la Copa Catalana de Rugbi després de perdre amb la Unió Esportiva Santboiana a Can Jofresa. Les agarenques van caure per 3-42 contra un rival que milita a la primera divisió catalana i que va mostrar la seva superioritat en aquest partit. El maig va començar amb bon ritme per les terrassenques, que van estar jugant durant molts minuts a la zona de 22 metres de les visitants i fins i tot van aconseguir puntuar amb un xut de càstig. Però la forta davantera de la Santboiana va ser un obstacle molt difícil per les Carboneres i al descans ja perdien per 3-17. A la segona part, els canvis a les línies visitants i la baixada física de les terrassenques, que havien fet un gran desgast en el primer temps, va provocar que les diferències en el marcador fossin encara més grans. A la propera jornada, les Carboneres visiten el Martorell, equip que tampoc coneix la victòria a la Lliga. Per la seva banda, el sènior A dels Carboners va guanyar còmodament el Químics B per 15-41 i es manté segon a la segona catalana. El sènior B, en canvi, va perdre 88-0 amb el Buc C i tanca la classificació a tercera. Si aquesta mateixa setmana us hem informat de la victòria de l'equip femení de l'Esfèrica a l'Hockey Lliga, estem parlant d'hoquei patins, el masculí és l'altra cara de la moneda. Dissabte, el conjunt que dirigeix Santi Llobet va caure per 3-4 amb el Cambrils, el líder indiscutible de la primera catalana. Els agarencs van fer un bon partit i van posar contra les cordes els tarragonins, però la major definició dels visitants en atac va acabar sent clau en el triomf. Amb aquesta derrota, la 13a de la temporada, l'Esfèric continua l'últim a la classificació i té cada cop més difícil mantenir la categoria. Dissabte, els terrassencs tenen un altre partit de màxima exigència a la pista del segon, el Riu de Bitlles, un altre aspirant a l'ascens. La penya ciclista Nikis va encetar diumenge una nova temporada, la número 69, amb un esmorzar de germanor al restaurant Premier, ubicat al Parc Audiovisual de Catalunya. El president del club, Ramon Tejedor, va donar la benvinguda als joves ciclistes i als seus pares i va animar les futures promeses d'aquest esport a que competeixin, però, sobretot,
facin amics a les curses. A la presentació hi va ser present el regidor d'Esports Alfredo Vega i també Jordi Simón, excorredor de la Nikis, ara a les files de l'equip professional Movistar Team Ecuador. Aquesta temporada, la penya ciclista Nikis compta amb 3 equips, un cadet masculí i 2 júniors, masculí i femení. En total, 12 corredors que tornaran a competir en les proves del calendari català i també en curses d'altres comunitats autònomes, com ara València i Aragó. Comencen les activitats del Carnestoltes. Ara en parlarem d'aquí uns moments. Avui és el dijous gras, el dia de la truita, i com gairebé sempre, els terrassencs som fidels a la cita i qui més qui menys compleix el ritual d'un àpat tradicional per aquesta data. Aquest matí ens hem acostat fins al Mercat de la Independència per veure com es viu una jornada d'aquestes característiques. Truita, botifarra d'ou i coca de llardons no poden faltar a taula aquest dijous gras. Així ho marca la tradició i així ho segueixen molts ciutadans. Al Mercat de la Independència ho tenen tot preparat des de primera hora del matí. Les parades recorden als clients que es tracta d'una jornada especial i també als més petits, que els han visitat disfressats. La botifarra d'ou és tot un clàssic. Gairebé tothom se n'emporta un tros, o bé de la tradicional, o bé dels nous sabors que s'incorporen cada any. És molt puntual, eh? es va venent alguna cosa, però llavors el fort és el dijous. Dijous i el cap de setmana també encara la gent va agafant cosa. La que es ven més és la clàssica, no? Però vull dir que n'hi ha de diversos gustos. N'hi ha, doncs mira, n'hi ha una que és amb trompetes de la mort i malls cendres, n'hi ha una altra que és amb calçots. Bé, força bé. Ahir ja vam tenir bastanta feineta i avui esperem que sigui el dia clau. Aquí al mercat, sí, déu-n'hi-do. Tenim força gent que ve i a més nosaltres en fem de moltes classes i molt combinades i cada any venen a provar la que tenim nova. Aquest any la de tòfona amb mamols estrellats. I llavors també hi ha de pernil ibèric amb ous estrellats. Llavors cada any en fem alguna diferent. A banda de la botifarra, la truita és la gran protagonista. S'acostuma a cuinar a casa, però cada vegada més són més les persones que opten per comprar-la feta i aprofitar les novetats. Bueno, de moment sembla que anem avançant en la venda. La gent es va animant una miqueta. Hi ha de tot una mica. Hi ha gent que se la fa, que abans m'han comentat, que s'ho fan a casa, i hi ha gent pues, que no tenen temps perquè estan treballant i prefereixen comprar-la feta. I per postres, coca de llardons, tot i que els forns també n'ofereixen de brioche perquè hi hagi opció per a tots els paladars. Es va fent alguna cosa, però no com altres anys. La cosa està molt, molt tova. O sigui, no hi ha... L'alegria que hi havia anys enrere no està. No està, no. La cosa està molt... l'aturadeta. Esperem que la cosa s'animi, però està per veure. Hi ha molta competència, també. Que hi ha molta gent que ven coses que no ha de vendre i ho paguem els que verdaderament s'ha de vendre. La tradició gastronòmica de dijous gras està molt estesa entre els més grans, però també entre els joves. N'hi ha que ho aprofita per reunir la família. La truita, el botifarra, tota la vida l'hem fet així. I així continuem. El clàssic, la de l'ou, i ara provarem aquesta de la... diferent, la de bolets. Provarem. Normalment vaig a casa del meu fill, porto truites i ells porten la resta, la botifarra, la coca, bueno, tot això. Jo faig la truita de patates normal, però ara vinc de comprar-ne una que és molt bona, que és de patata, formatge i sobrassada, i és boníssima. I aquesta la compro. I per als més agosarats també poden provar aquesta truita de 40 ous que ha preparat al bar del mercat. La qüestió és omplir la panxa i agafar forces, que en pocs dies arriba la Quaresma. I que vagi de gust. Uns 900 infants han celebrat aquest matí la festa del Dijous Gras a la plaça Nova. D'aquesta manera ha arrencat la programació oficial amb aquesta festa infantil farcida, estem parlant de la programació oficial del Carnestoltes, amb aquesta festa infantil farcida de tallers, jocs i animació. En aquesta ocasió s'ha canviat d'escenari perquè el parc de Sant Jordi ha quedat malmès per les ventades del passat 9 de desembre. Tradicionalment, el dijous gras o dijous llarder és el primer dia del Carnestoltes. És costum menjar truita i botifarra d'ou.
A Terrassa, a més, se celebra una festa multitudinària que s'ha convertit ja en el preàmbul oficial d'aquests dies de disbauja. Uns 900 nens i nenes de 7 escoles de la ciutat, Vallès, Pia, Sala i Vedrines, Pere Viver, President Salvans, Badruna i l'Escola Bressol, el Virolai i usuaris de Prodis i Fupar hi han participat. En aquesta 38a edició, l'activitat ha canviat d'escenari. No s'ha fet al Parc de Sant Jordi, malmès per les ventades del passat 9 de desembre i s'ha traslladat fins a la plaça Nova. La festa està organitzada per segon any consecutiu per la Mascarada, una entitat hereva de la històrica Societat de l'Embut. Els infants han pogut participar en diversos tallers de disfresses, maquillatge, contes, titelles, inflables i un espectacle d'animació infantil per tancar la jornada. Els nois i noies també han rebut la visita de 4 emissaris de Sa Majestat, la reina del Carnestoltes de Terrassa 2015, Escupido. Fins dimecres de cendra queden per endavant molts dies de festa. S'ha convocat una nova edició del concurs de dibuix escolar BBVA. L'objectiu és estimular les capacitats de l'alumnat de primària en l'àmbit de la il·lustració i fomentar el gust per la lectura. Poden participar-hi totes les escoles de primària i d'educació especial de Catalunya. Arriba el moment de tancar edició. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i, com no, per internet. Que vagi bé. Bona tarda.